Cant d'Ismael. Els meus avis, Pilar i Ismael, sempre. Era la nit. Era la nit més fosca. Era una nit fosquíssima sense lluna ni llum. Un mas de fa molts anys sense trespol. Una nit a la fresca per llevar-nos a segar de mal blat de bon matí. Contra la tíbia un colp sec de corbella. A encorbar-nos el cos nostre vers la terra i no poder mirar als ulls a Déu. Amagar-nos de Déu entre la terra, com si mai no haguéssim volgut eixir-ne, com si fos una audàcia només viure. Era el matí de sol, de civà i blat, de l'olor de civà que el sol escalfa, de palla i de rostolls cremant del sol, i tu cantaves enllà una pregària, encara no sé quin Déu dels teus dies, encara no sé quin amic perdut, ara poqueta nit, que el vent, a l'era, s'emporta tot el que ha de ser emportat. Ens deixa només l'aliment de l'ànima. Ens deixa només la calma i l'amor, un amor que et rebenta el pit com una font de frescors profanes i antiquíssimes, que brolla en tu com d'una pedra esclada, com un prodigi obrat pel Déu dels homes, de tu i de tot el que fa el món que habites, de tu i de tot el que et fereix i et fa. No brolla el teu amor d'un altre amor, brolla de tu, i esdevé amor en l'altre. Ets manà de la terra, pa dels homes. Ets tu l'amor que fa l'amor que vius, i vas alçar els ulls vers Déu un dia, i el terra era solcat pels plors dels pares, i l'aigua sobreixia de les séquies, rebentava el seu pas trastelladors, esdevenia fang l'aigua netíssima. I amb els peus entre l'aigua vas mirar Déu als ulls una vesprada, i Déu et va mirar, i els dos callàveu, i vas saber que els dos éreu tot u, i et va deixar el cant per tindre veu. Et va deixar el cant perquè sentia un desig humaníssim de cantar, i va callar llavors. Déu sempre calla. I cantes ara amb la veu que t'ha dat, i és una veu humil com la d'un Déu, una veu que ningú dirà del cel. Les coses del cel són sempre senzilles. Un tros de pa, la séquia, la verena, uns pimentons assecant-se a les golfes, les gallines de Carmen la Morilla, el brogit de les aigües el dia de Sant Jaume. Déu sempre calla, però tu ets el cant i has de cantar abans del gran silenci. Què és el poeta, sinó un altre que diu? Que ha trobat unes paraules per dir el que els altres no diuen, però què diu? Què es diu? Què s'ha dit potser un dia i que ara no es pot deixar de repetir? El poeta és una botifarra de sang i ceba, i ceba i all. Retorna sempre al jo, retorna sempre al jo, que som tots els qui no som poetes i tanmateix ens repetim com un poeta, com un poema d'un poeta que ja has dit i que no cal que sigui dit ja. Què és el poeta sinó un altre, un més? Beneïda sou inter mulieribus com benedictus, poeta inter tants. Ets fill de Déu, poeta? Ets el fill de Déu, poeta? Ets el fill unigènit de Déu, poeta? Ets imatge i semblança de tu. Veus el que ets al mirall i t'afiges, o és edes cada espill. Ell, com un poeta. Un poeta és un mort com tots els altres, que en lloc de escriu i es repeteix, que en lloc de treballar mor escrivint, o que mor escrivint i treballant, que escriu perquè té set d'ésser, vol ésser el poeta i no sap fer bones mamades. I és per això que escriu, perquè té set, només és set que té el poeta i no sap fer una bona mamada. I ara s'ha posat l'americana i ajusta el micro i diu, un cuc, un vern, ha perforat les meues més profundes cavitats vegetals, rosegant l'escorça de l'ésser que encara sóc per devorar-me les pells que m'han fet altres cossos, Sísif càrnic negres, fils que sutureu sobre el blanc, i algú es pentinarà una mica així amb la mà i en acabant vindrà a dir-li i tractarà de dur-lo al llit, i tu, aquest poema, el podria haver escrit jo, i no, perquè tu només pots repetir-te ja. Ja t'has dit, et vas dir un dia i et vam sentir, i si no et vam sentir potser no cal,
No cal, pot ser. Això és un poeta. Qui calla per no repetir-se. Qui calla. Ferir l'animal d'aigua al ventre, com un pelicà, i fer-lo vessar marges avall, fredes glopades de nosaltres, brutes de morts, clares de vida, séquies avall, marges avall, camins aquí, i humir la terra, avui que és festa. Jo m'entregue sempre tot. Jo no entregue un tros de fetge, una paraula, una mà morta. Jo m'entregue sempre tot i tot m'entregue a tu, a l'abisme, a la feina de poeta, a l'escenari del món, al silenci de qui diu, al so ple de la muntanya, al meu cant entre les penyes. Jo m'entregue sempre tot. A tu ara, a tu demà, sempre a tu, sigues qui sigues, sempre a tu, amor de tota la vida. A la Raquel. Jaç de rabosa, marge de mi, pell de silencis i música amarga, boca desclosa, llavis ferits, has dit l'olor de la terra prinyada. Porta el vent ocre l'aroma de tu i al riu s'escola el teu nom entre l'aigua. Portes el foc a la fosca dels ulls, la pell que et porta és la terra més clara. Ara és de nit i t'escoles salvatge, fosca en la nit més profunda que cove. Geus sobre totes les coses que estime. T'has fet un jaç entre el meu fosc brancatge. Era tot fosc, i ara és fosc, però ressonen fondes paraules de velles cantigues. Foixiana. No tem la nit, ni la fosca m'atura. So fer de nit i la fosca m'atrau. Jo cerc la nit i la fosca aventura. Jo tem la llum, però la llum me cau. Un doll de lluna m'ha tret la pintura trista de mi, vellejant dins el cau. Mut dins la nit que el meu cau assegura, so fer de fosca i la lluna més trau. Jo so la fosca i la nit més pastura. Jo sóc la fosca i la fosca més cau. Jo sóc la fosca i la fosca m'atura. Jo sóc la fosca i la fosca m'atrau vers els camins de silenci captura, lluny de la llum, brut de lluna, fetau. M'emportaré els meus somnis a la tomba, al més enllà dels ossos putrefactes, a dormir. Bona nit. Sota la terra, embolicats de nou en llençols blancs, llençols últims covant l'escalfor última, com una ofrena d'escalfor al ventre fèrtil de la terra, com un desfer-se, un entregar-se ja al no-res, un son etern de cotó, tu o els meus somnis, allà, podrint-se amb mi. Abraçats tots dos. A l'avi, en la seua mort. Tu llauraves la terra amb les mans, vinclaves l'esquena sobre els solcs que eren ferides i l'aigua i el temps les guarien i fruitaven quan era el temps.
Així oferisc el coll en sacrifici. La terra se m'escola entre les mans suaus que amb l'escalfor em cremen, esperant l'àngel que em tinga pietat. M'entregue aquesta terra que no és terra i sol que els camps que enguany no han de fer res. Una fonda devoció de tu. Et passava la nit com un rosari pel fons buit de les mans nues. Una olor fosca em retornava de la teua brutor, de la teua suor eixuta i encara viva, poncella que esclata encara en mi, raïmet de pastor que m'engolia esprei teu, nu, invicte, batec vivíssim de les teues profunditats, onada que contra el rompem bramula, renill de l'euga mil·lenària, en el ventre de la nit que ens acollia, refugi de pastors de pedra eixuta, caseta per a l'aigua, pou, drecera de la nit, cap a la nit. L'aroma de tu escampant-se en l'aire, i jo, sepulcre, emblanquinat de tu, per conservar-te el buit, per ésser recer teu, gerra esclatada, troballa dels futurs amants furtius entre les ruïnes d'un poblat antic, i gravat el teu nom, amb un ganivetet vora la gola, el teu nom que no dic per no ferir-te. Ací tens el dolor que em vas deixar. Jo no n'he de fer res. He tornat. Les nafres a les mans. La sang brollant del meu costat, regant els solcs de les costelles. M'ha brostat el cervell espines que em ratllen la pedra del crani. Unes veus, joves borratxos, i més enllà, una altra creu. Una altra creu. Una altra creu. Ha marxat la meua mare, creient-me mort. Han marxat tots. Quedem nosaltres. Un camp de creus i solcs polsosos regat de sang. Quedem nosaltres. Jo, que em dessagne, i tu, que veus la meua sang feta paraula.